Molt content, la veritat. Crec que l'adaptació ha sigut molt bona, tant amb el Gerard com amb el Gabri són persones que són properes, que es pot treballar molt bé amb ells. El fet de que pugui venir també el Miquel Lledó ens aporta aquest punt també de confiança perquè ja havíem treballat junts, que et fa que puguis estar còmode amb el nou lloc de feina, i la veritat és que content, molt content, el cos tècnic del Gabri també fantàstic, i amb ganes d'avançar i de seguir treballant. Bé, aquest any és una bona experiència per mi perquè realment puc comparar nivells, no? entre el futbol base i el primer equip, i tinc aquesta visió que jo crec que cada vegada s'ajusta més a saber si el jugador encaixa o no quan el veus en un escenari com és el futbol base o és el futbol més amateur, per passar al futbol professional. Pel que fa al juvenil A, plantilla llarga, pretemporada llarga, estem acabant de definir jugadors, hi ha alguns que ja es queden, hi ha alguns que estan encara provant, però crec que quedarà un equip molt competitiu. Hem fet un bon torneig a Sant Roc, a Arenys de Mar, hem arribat a la final, hem perdut contra l'Espanyol, he vist els 3 partits i crec que l'equip pot quedar molt competitiu. Pel que fa al filial, és una base que ja ve de casa i és un equip que també creiem que tindrà una línia molt bona perquè són jugadors que ja venen amb uns fonaments treballats i amb un cert nivell. I que hi hagin tants jugadors del filial, que crec que són 6 o 7 ara, que estan amb el primer equip, ens aporta que vinguin amb un ritme després competitiu per poder competir primera catalana molt més alt, i ojalà es pugui quedar algun amb el primer equip, que ens estem emportant alguna sorpresa bastant positiva, jo crec. Molt bé, jo des de quan vaig arribar amb el Gerard sabíem que era una feina difícil, sobretot per al tema de timings, no? Per quan entràvem i sabem que tenies poc marge de maniobra, però és veritat que també hi ha molts jugadors que jo crec que estan preparats per la categoria. Hem de buscar aquest punt entre jugador jove i amb ambició, però amb aquest punt d'experiència també a primera ref o com a mínim a segona ref, perquè es pugui ajustar amb el valor salarial que nosaltres podem arribar perquè el futbolista s'incorpori. Però bé, estem fent molta feina, crec que estem treballant amb equip, tant cos tècnic com Gabri, com Gerard, com jo, i entre tots acabem prenent decisions per incorporar jugadors que ens puguin aportar un plus. Jo crec que encara falten jugadors per arribar i estem amb això, ja dic, constantment amb el Gerard estem treballant per acabar-los d'incorporar.